El Club Futbol Sala Monís 99 va disputar entre setmana el partit ajornat contra el Penya Esplugues. Els entrenats per Juanjo Amigo van perdre per 1-6 després d'un maig amb dues parts molt diferenciades. Sí, sí que és cert. Primera part marxem guanyant 1-0. Ells tenen una ocasió, sí que és veritat, però nosaltres fem un bon treball defensiu, estan conjuntats, intentant sortir a la contra, entrenar jugades, ens posem per davant i ho mantenim fins a la mitja part amb bones parades del Jordi i un equip que com he dit abans, estava conjuntat i amb ganes de que no entressin. La primera part va ser molt igualada. En un partit molt tàctic hi havia més aviat poques ocasions de gol. Els molinencs no van cometre ni una sola errada. Ivan Rodríguez va recuperar una pilota en camp contrari i va fer el primer gol del partit. En una sínia amb menys públic del que és habitual per l'horari del partit, es va arribar a la mitja part amb aquest resultat. Segona part, jo crec que hem començat bastant fortets. Ells la primera l'han tingut, però nosaltres hem tingut un parell d'ocasions, no s'han materialitzat, i han arribat 3 minuts, que bueno, ells jugaven molt bé, la veritat, i un parell de desajustos defensius, ens marquen 2 gols, una sortida de pressió que ens roben i acaben. En 2 minuts es fiquen 3, i ha estat complicat. Després d'un parell de jugades de mala sort, sortim de 5, s'ha intentat, però bueno, sabíem que era l'equip que estarà de la fi de temporada, que juga molt bé, i s'ha hagut de treballar per intentar alguna cosa que no ha pogut arribar. A l'inici de la segona meitat, Àlex Sánchez Zajo va tenir el segon gol als seus peus, però no va poder ser. Després, sense una explicació clara, el Molins va desconnectar durant uns minuts del partit. En molt poca estona, els visitants van capgirar l'electrònic i van situar-se amb molt avantatge. Contra un dels equips grans de tercera nacional, no està permès desconnectar ni un segon, i el Penya Esplugues ho va penalitzar. En un 3 i no res, el resultat ja era d'un gol a 4. A partir d'aquí, el Molins 99 va anar a remolc i no va poder capgirar el partit. Alfredo Valdez va marcar de penal, però per molt que s'esforcessin, els molinencs no tenien opció. Amb l'equip local volcat a l'atac, els d'Esplugues de Llobregat van fer 2 gols més fins a tancar el partit definitivament, que va acabar 2-6. Avui jo crec que aquest minut i mig, dos, ha sigut una baixada de tensió, un canvi de xip. No es pot estar a un partit de futbol sala un minut fora, perquè si no te'l maten. Ja s'ha vist, de guanyar 0, perdre 3 i anar a remolc. I quan vas a remolc i som, com he dit, un equip que sap quines coses fa, és complicat. D'acord, merci. En la pròxima jornada, el Molins 99 visitarà la pista del Sant Esteve Sarrovires.